tinta. Però vigila que no es corri la tinta. Vull fer plastificar. Vull el secret per ser feliç, vull uns mitjons aparellats, vull llogar un pis, marxar d'aquí abans algú no prengui mal. Atrapat amb la mamà, jo treballo molt pitjor, tot el dia omplint informe, gens d'acció. M'hi nego, ja no pot passar d'avui, sí. Vull uns pantalons, vull l'altre peu, cordar els cordons, vull anar sent jo, vull ser algú. Però no has donat massa marge a la interpretació, així que si no et sap greu, tant a mi com al meu pensament, ens agradaria que ens deixessin sols! Ja fos en una farsa francesa, un musical o una comèdia shakespeariana, la seva immortalitat teatral quedava assegurada. La seva carrera ha estat resumida pel seu únic descendent. Sí que escolta'm amb molta atenció. Sí. La maionesa de l'ensaladilla russa i la crema de pudim de poma s'han malbé de seguida. Això vol dir... Molis, què vol dir això? No ho sé, mama. Vol dir que les has de posar refrigerat en bon punt arribis a comissaria. El meu calibre 38. Una altra foto pel meu buc. Vull ser un fenomen nou i demostrar que sí, vull puc. O faig un canvi aviat. O algú pot prendre mal. Res no s'ha de segur fins al final. Senyoreta Sullivan, sóc el pare Bunny Fitzgerald. Pare Fitzgerald? El conec? I no fosteu un encant i simpatia cristiana. I cada gest sembla preparat.